Molt estimat arquebisbe Joan Enric, molt estimats preveres concelebrants i diaque, justíssim senyor cònsul, molt estimats també familiars que deixeu aquest lloc. Vull saludar d'una manera particular també els que heu caminat fins aquí durant uns dies. M'han demanat, dic, faci una menció als que hem caminat. Dic, bueno, volen, dic, han sigut valents, no? I segur que ha sigut un gran plaer per ells, no? Bueno, saludo a tots vosaltres, germans i germanes en el Senyor. Com deia a l'inici, tinc una grandíssima il·lusió i una alegria molt particular d'estar amb vosaltres en aquest aplec de Sant Josep Maria, el quart aplec que ja va tenint, diguem, fons i que segur que es anirà, els anys aniran, que augmenti, que sigui cada vegada pues, més gent, més persones que puguin gaudir d'aquest dia de convivència, de pregària, també de records, de trobar-nos. Fa 40 anys, ahir, fa 40 anys que Sant Josep Maria va fer els seus dies natalis, que en diem, és dir, el dia del seu naixement a la vida eterna, que va pujar a la casa del Pare, i per tant és un moment també molt particular. Ens unim molt especialment avui pues, al prelat de l'Opus Dei, el senyor Xavier Echevarria, d'alguna manera a totes aquelles persones que van conèixer Sant Josep Maria, entre les que m'hi trobo. Vaig tindre la sort, com us deia, de viure no una mica, un temps, sinó 11 anys a Roma, des de l'any 62, quan començava el Concili Vaticà II, 18 anys va tocar anar a Roma, va tocar amb sort, podem dir, i fins a l'any 73 va tocar els anys del concili, del postconcili, els últims anys, també els primers grans viatges de Sant Josep Maria. I tinc aquells records tan grans. La Rosa de Rialp, aquesta rosa misteriosa, no?, que en aquells anys pues, era per nosaltres com un misteri, no?, una rosa que va trobar a la rectoria de Pallerols al novembre de l'any 37. Després l'han pogut veure allí a Roma, on està ell enterrat, on està ell, els seus restes, allà hi ha la rosa de Rialp, aquella rosa que li va confirmar, ell sempre deia la rosa mística, no? Li va confirmar que aquest pas que estava fent, amb els seus dubtes de si tenia de tornar a Madrid una altra vegada per ajudar els que s'havien quedat allí, perquè ell tenia, com sabeu molt bé, un cor de pare, un cor que estimava, i allí deixava la mare, germans, deixava tants primers de l'obra, especialment don Álvaro del Portillo, que va ser després la seva mà dreta i el seu successor. Per tant, jo l'havia sentit explicar, no masses vegades, perquè no li agradava parlar molt de la guerra i dels moments difícils que ell va passar, però d'alguna vegada havia sortit la terra, la Serra d'Auvens, la Santa Fe, les Serres d'Ares i de Burbre, Mas de Lins, aquest sí que li havia sentit més d'una vegada parlar amb l'emoció en què van resar i van cantar d'alguna manera aquesta salve, i després Sant Julià de Loira, Sant Esteve d'Andorra la Vella, on el meu germà també va ser rector durant molts anys. Vaig fer les últimes etapes del camí el 2004, com us deia, mesos abans de la meva ordenació sacerdotal. Jo dono gràcies al Senyor de tot cor perquè a tots aquests que col·laboreu en aquest projecte tan bonic de fer pues, un camí des de Pallerols fins aquí, amb aquestes etapes, descobrint aquells moments també en què Sant Josep Maria, i no sols ell, sinó milers i milers de persones van passar i alguns d'ells van trobar la mort. A mi m'han preguntat moltíssimes vegades, no?, com era Sant Josep Maria, i la veritat que sempre costa, no?, molt, costa molt quan has viscut amb una persona, és com si em pregunten com era el teu pare i la teva mare, pues, em costaria, no?, dir, pues, són persones molt bones, van ser extraordinàries, i després quan comences a pensar una mica, no?, pot dir alguna cosa. Mireu, era un sacerdot enamorat de Jesucrist, un sacerdot 100%, com deia alguna vegada, un home amb una gran fe, amb una gran fe que la va rebre dels seus pares, els que els tenia un afecte molt particular, una fe que deia ell que es podia tallar,
que es podia tallar. Era un enamorat de Jesucrist, de la Mare de Déu. Parlava de Maria, de la nostra mare, i havia sentit tantes coses boniques de Maria, de la Mare de Déu. Li havíem tingut tanta devoció des de petit. Però ell parlava de la Mare de Déu com aquella que la tenia de la mà, la que la tenia al costat. Jesús, Maria, el Papa, deia, aquests són els tres grans amors de la seva vida. Jesucrist, Déu, l'amor al Senyor, però també hi entrava Maria, i després hi entrava el Papa. Era un contemplatiu enmig del món, un home de pregària intensa, que ens va ensenyar a pregar. Us puc assegurar que després d'estar una estona amb ell, que habitualment eren tertúlies, llocs on després de dinar, després de sopar, pues, es reunia per formar-nos a nosaltres, joves, en aquell moment, i ell ens ajudava a base d'anècdotes, a base d'acudits alguna vegada, perquè els explicava molt bé, i també en paraules, comentant pues, un text de l'Evangeli, una lectura que havia fet aquell matí, un punt il·luminant-nos sobre els punts que havien passat aquell dia. Era un home molt enamorat de Déu, però tenia una grandíssima humanitat. Era divertit. S'estava bé amb ell. I quan se sortia d'aquestes estones de tertúlia, un el que tenia de ganes d'anar a la capella, d'anar a l'oratori, d'anar a l'església, podem dir, i posar el cor al Senyor i dir-li que el volies servir, que volies ser fidel, que volies estimar, que volies viure aquesta vida de santedat que ell va predicar des de sempre. I precisament va voler marxar d'aquella terrible guerra en la que els capellans eren assassinats i en què ell no podia exercir el seu ministeri, precisament per poder continuar aquesta gran labor que ell va fer sempre de predicar l'Evangeli, de predicar Jesucrist, de predicar l'amor entre nosaltres, de predicar la pau. Era, podem dir, un autèntic pare, el que et crida pel teu nom, aquell que quan has viscut amb ell ja una temporada se recorda de lo que li vas explicar un dia, de les coses teves, diguem, de les coses personals, que té aquella mirada d'afecte, i això sempre ho dèiem els que vivíem allí, que érem més de 140 en aquell moment, al Col·legi en Romà de la Santa Creu, vivint apelotonats allí perquè no s'havia fet encara l'edifici definitiu, que estàvem pregant perquè es pogués fer un lloc més adient, no? Però allí vivíem feliços perquè estàvem al seu costat i dèiem sempre, nosaltres el veurem sant, eh? I tant si el veurem sant. I el vam veure, vam poder estar a la seva beatificació i a la seva canonització. Un home que patia per l'Església, que estimava l'Església profundament, que ens va ajudar a nosaltres en aquells moments difícils, aquells anys de tanta crisi, amb mà ferma, amb mà també, podríem dir, afectuosa. Ens va ajudar a viure i estimar cada vegada més l'Església, estimar més els bisbes, el Sant Pare, lògicament, els religiosos, religioses. Mai li vaig sentir una crítica. Els que varen viure al seu costat estàvem com recerats. I era un home extraordinàriament agraït. Jo diria aquest agraïment que hauríem de tindre tots nosaltres, no? Per tantes coses bones que hem viscut, de tantes persones que ens han ajudat en la nostra vida. A vegades això ens falta una mica, no? L'agraïment. Doncs ell era molt agraït amb les persones que el varen ajudar, que varen defensar l'obra, l'Opus Dei. Aquí a Andorra recordava, i més d'una vegada li havia sentit, els mossens que va trobar després d'aquesta odissea del pas dels Pirineus, no? Mossèn Jaume Argelagós, no? Rector de Sant Julià de Lòria, mossèn Lluís Pujol, sobretot, rector de Sant Esteve d'Andorra, la Vella, perquè, com sabeu, quan van poder passar aquell 2 o 3 de desembre ja, es van trobar que aquí ja no es podia atravessar cap a França, com era la seva intenció, van haver d'estar quasi una setmana a Sant
aquí a Sant Esteve d'Andorra, i ells van tenir aquelles tertúlies amb mossèn Lluís, que va recordar sempre, que el va felicitar, i que també em sembla que una mica més tard també va vindre un dia a veure'l. Ell se'n recordava molt del pare Abat Escarrer i dels monjos de Montserrat, que en moments difícils, quan l'obra estava començant a Barcelona i hi havia dificultats, doncs ell, amb molt encert, el pare Abat, doncs va escriure a Madrid, al bisbe de Madrid, perquè li expliqués una mica més qui era això de l'Opus Dei, i el bisbe de Madrid li va escriure una carta i li va donar unes referències que van servir per calmar aquella tempestat. Ell deia que Santa Teresa es confortava amb una sardina i que ell es conformava amb la raspa d'una sardina. Ho feia de manera divertida, era una persona optimista, alegre, que contagiava el seu optimisme, la seva alegria i la seva esperança. Per això, tots els que som fills d'ell ens sentim també sempre esperançats. Bueno, la vida de l'Església, germans i germanes, és viure d'esperança. I saber que, de veritat, hi ha moments difícils, hi ha moments en què les coses costen, hi ha moments en què sembla que no hi ha pesca, com avui hem llegit aquest evangeli, no? Que Sant Pere, Pere i Pa, Pere, Joan, i els que estaven allí pues, pescant no havien pogut prendre res durant tota la nit, però Jesús sempre al final ens diu tira la xarxa a la dreta i en trobaràs. I vam fer aquella pesca miraculosa, una d'aquelles pesques que va servir també perquè Pere comencés a caminar al costat de Jesús i també els altres. Sant Josep Maria li agradava molt aquest evangeli, per això el vam escollir, no? El van escollir en la seva missa, no? La seva eucaristia, propi de la seva eucaristia, perquè li agradava molt això de les xarxes del mar. I com comença aquest evangeli que hem llegit, no? La gent s'aglomerava sobre Jesús per escoltar la paraula de Déu. Jo podria definir Sant Josep Maria també com aquell que la gent va veure i va formar tantíssima gent i va donar aquesta fermesa, aquest fonament, no? Tan profund, no? A tota la gent. I no sols a la gent de l'Opus Dei, sinó a tanta gent. Els va confirmar en la seva fe. I va deixar aquests escrits preciosos, que els tenim a l'abast de tots, per poder-los meditar, per poder viure això. Avui és un dia, doncs, d'alegria. Agraeixo de veritat que m'hagueu convidat. Per mi és un moment emocionant. I crec també per tots vosaltres. I desitjo de veritat de tot cor que aquest aplec pues, tingui cada any pues, més ressò, que ens ajudi a estimar cada vegada més a l'Església, en aquest moment pues, el bisbe de la diòcesi, totes les persones, preveres, diaques, i que també sapiguem tindre el cor al costat del Sant Pare. D'aquí dos dies és Sant Pere i Sant Pau. Sant Pere és aquell que ens guia en la caritat, el Papa Francesc, el que des d'aquí també encomanem especialment. Estem al mig de la natura, ell ha escrit aquesta Laudato Si, una encíclica preciosa, realment és una joia que ens ha deixat, i poder dir enmig d'aquesta natura fantàstica que teniu aquí a Andorra i des d'aquest lloc també tan preciós, que val la pena que conservem i que lluitem per conservar aquesta ecologia ambiental i ecologia social, perquè l'encíclica no només parla d'una ecologia de cuidar la terra de la que nosaltres som administradors, sinó que parla sobretot de cuidar-nos entre nosaltres, de que ens estimem. Aquest és el gran missatge cristià i el que Sant Josep Maria va predicar: estimar Déu i estimar els altres. Estimar Déu i estimar, d'alguna manera molt particular, els que tenim més a prop, aquí, i santificar-nos enmig del treball, enmig de el que ens toqui fer, dels estudis, del treball, de la vida de família, dels matrimonis, etc. etc. Tot això és el que avui també ho posem aquí sobre la taula de l'Eucaristia,
i aquest pa i aquest vi que es transformaran en el cos i la sang de Crist, que siguin per a nosaltres l'aliment que ens ajudi a continuar caminant. Aquest és un lloc, podem dir, de pelegrinatge. La vida nostra és un camí que de vegades es fa, perdoneu que ho digui així, com ho va fer Sant Josep Maria i els que l'acompanyaven i tants altres, amb tantes dificultats, amb tants perills, moments en què van patir moltíssim, de que els poguessin pues, matar, no? Com altres expedicions van caure en mans dels que els esperaven, perquè estava prohibit, lògicament, passar la frontera d'aquesta manera. O altres vegades es fa, com ho heu fet avui, els caminants, no? Pues amb goig, amb alegria, amb aquest sol, amb aquest temps tan bonic, també. I, pues, això, la vida ens porta a caminar, però voldria que caminéssim sempre, germans i germanes, molt units al Senyor, estimant a Jesús, a Maria i al Papa.